La paraula heli ve del grec helios, que vol dir sol. El símbol de l'heli és una H i una E, i la seva configuració electrònica és US2. L'heli pertany al grup 18, el dels gasos nobles, i al període U. L'heli va ser descobert pel francès Pierre Janssen i l'anglès Norman Lockyer al 1868, a l'analitzar l'espectre de la llum solar durant un eclipse que va tindre lloc en aquell any. Quan van observar-ho, van veure que hi havia una línia d'emissió d'un element desconegut. Més tard, Edward Frankland va confirmar els resultats dels científics i va proposar el nom helium, ja que es pensaven que aquest nou element seria metàl·lic. L'any 1895, Sir William Ramsay va aïllar l'heli, descobrint així que no era metàl·lic. No obstant això, el nom es va conservar com podem comprovar avui en dia. Els dos isòtops naturals més abundants de l'heli són l'heli 3 i l'heli 4. És poc comú a la Terra, però molt abundant a l'univers. Està molt buscat per la utilització en la fusió nuclear. Procedeix de l'interior de les estrelles i del Sol. La seva abundància és... La major part de l'heli 4 procedeix dels jaciments de gas natural i té una abundància de... La massa atòmica de l'heli és de 4 omes. L'heli és un element incolor que quan passa a estat sòlid es formen cristalls. En condicions normals és un gas monoatòmic i no inflamable. L'heli sòlid només existeix en condicions de 100 megapascals a 15 kelvins. El seu punt de fusió és de 0,95 kelvins. I el seu punt d'ebullició és a 4,22 kelvins. L'heli s'utilitza amb qualsevol tipus de globus. També s'utilitza com a component de combustible per a coets. En tancs d'oxigen per a bussos que submergeixen per sota dels 140 metres, en làsers helioneons per llegir codis de barres o agents refrigerants de reactors nuclears. És un recurs no renovable. És el segon element químic més lleuger i abundant de l'univers. Per què l'heli modifica el timbre de la veu? L'heli és un gas molt poc dens. Al tenir una densitat menor que l'aire, al ingerir-lo i al passar per les cordes vocals, aquestes es veuen obligades a vibrar per un gas més fluix. Així doncs, fent el mateix esforç per part dels músculs de la laringe, les cordes vocals es tensen més a l'hora de fer l'esforç per parlar. I al vibrar amb una freqüència més gran, el so es produeix més agut.